m'agrada molt la gentada. M'agrada la gent que surt al carrer a passar-s'ho bé i això és el que més m'agrada quan hi ha festes majors. Per la festa major, la meva ciutat es torna més guapa que mai. Soc la Dolo Beltrán de Pastora, soc de Barcelona i vull fer un tomb amb vosaltres per la meva Mercè, la meva festa major. Quan la Mercè està contenta, somriu i pica de mà. La primera cita de la meva Mercè és a l'antiga fàbrica d'Estrella Damm, on toquen els meus amics de Love of Lesbian i The Cooks. Arribo puntual a la cita. Em ve molt de gust el concert, si el Ciro i els meus amics arriben, esclar. Diumenge al matí, calma. Hem descansat bé i esmorzem en una granja del centre. I amb el Ciro fem el planning del dia, que serà llarg. Estem a la plaça Sant Jaume veient els castells i això aquí no podien faltar. Això és molt de festa major. Sempre he sortit molt per la festa major aquí a la Barcelona. A més, he viscut al centre i he viscut inclús les proves de so dels grups que anaven a tocar a la nit perquè ho tenia al costat de casa. Era un dia qualsevol d'aquells que no tens ganes de res, que surts al carrer i penses això és el que soc i això és el que he fet, m'assimilo i camino sense saber que just davant... Estem al telefèric, venim de Montjuïc i anem directes a dinar a la Barceloneta. Semblava mentida, tot ple d'energia, només provocant, despertant i posant interès. A mi m'agrada molt les Rambles. És un lloc que m'agrada perquè és com de cop et converteixes en una persona molt anònima, no? I hi ha molta gent que no li agrada això, però m'agrada molt passejar des de la plaça Catalunya i arribar fins al mar. Us he portat a veure Correfoc perquè és com l'única cosa que sempre es fa a la festa major, o sigui, no es fa un correfoc així de tant en tant, no? I m'agrada perquè té com un punt així com de perillós. Bueno, a mi les llums i els petardos m'apassionen.